bon dia, com està? Nosaltres aquí de nou per comentar un llibre, i en aquest cas és un llibre de poesia que nosaltres ja saben que no la freqüentem massa, perquè tant la poesia com la literatura ja són dues vessants. Tots són paraules, però totes dues són dues matèries que necessiten una dedicació, jo no diré exclusiva, però sí, vull dir que fragmentar-ho en el meu cas no hagués estat possible. En un moment determinat vaig decidir que potser la literatura anava més d'acord amb el meu tarannà i la poesia doncs, mereixia una atenció que jo potser no li hagués pogut donar. La poesia és un gènere difícil que necessita molta, molta atenció i molt sovint doncs, aquells que són aficionats a la poesia acaben dedicant-se solament a llegir poesia i en alguns casos escriure-la. Però aquest llibre sí que l'haig de comentar, no diré que tingui l'obligatorietat de comentar-lo, però sí que penso que és deferència que jo li dec a l'autor. Tot i que ja sé que no li dec res, però sí que penso que perquè aquest llibre me'l va fer arribar el propi autor, que és en Joan Francesc Dalmau. Vostès diran, doncs es coneixen, doncs no, en Joan Francesc Dalmau no ens coneixem, no ens hem vist mai, ni tan sols hem parlat. Només hem tingut un parell de contactes per correu electrònic i ell molt amablement em va fer arribar aquest llibre. Per què? Aquí ja es barregen dos temes, un tema, una anècdota personal i després la lectura del llibre, però sense una potser no s'entendrà l'altra. No s'entendrà que jo ja m'hagi posat ara a llegir poesia. Fa uns anys, quan no sé si encara, si començava, el blog ja el tenia, però el canal de YouTube tampoc, i jo en aquell moment, fa uns anys, vaig llegir un llibre d'ell que es deia Transficció, que esperin que ho he notat per recordar-ho, Transficció, contes còmics i d'absurd. I aquell jo recordo que em va deixar molt, molt bon gust de boca i d'allà no vaig extreure un conte que es deia La carta, que jo vaig fer un petit vídeo en l'apartat de narració que vaig llegir aquesta carta. Sí que recordo el llibre que a mi em va agradar. I llavors ell, anys més tard, jo havia fet aquesta narració de la carta, ell es veu que un dia doncs, ho va trobar, imagino que casualment, i em va fer arribar, doncs, m'ho va agrair. I bé, doncs, molt bé, moltes gràcies. Jo també agraïda que em fes disfrutar amb un llibre. Aquí es va acabar tot. Però no fa pas gaire, doncs, ell en reconeixement a allò, aquell comentari que jo vaig fer, em va fer arribar aquest llibre de poemes que es diu La malícia dels mots. I jo penso que quan en una circumstància així, que no hi ha cap compromís ni comercial, ni m'ho ha fet arribar cap editorial, ni la pretensió d'ell, perquè jo li vaig comentar, dic, jo no sé si el comentaré, però ell em va dir que jo no tenia cap mena de compromís i, per tant, em sentia deslliurada a comentar-lo o no. Però a mi m'agrada anar sempre una mica amb la veritat. Jo hauria pogut ometre tot aquest preàmbul i comentar llibres solament, però sí que no m'agrada enganyar i fer passar bou per bèstia grossa. Jo doncs, tinc aquest petit contacte, que és gaire fer una petita cosa, amb l'autor i que me'l va fer arribar. Bé, em feia por llegir-lo, no tant perquè m'agradés o no m'agradés, sinó perquè jo dic, no sé si alhora, dic, si no m'agrada o no el puc defensar, no faré cap vídeo, em sentia totalment deslligada de compromisos, i si m'agrada, doncs com el defenso? Perquè jo no tinc tant coneixement d'estructura poètica, només puc parlar de poemes que m'agraden o poetes que m'agraden, però no puc parlar de cap cosa més tècnica, ni si està ben fet el poema ni no. Però la solució me la va donar, la resposta, diguem-ne, me la va donar el propi autor amb el prefaci, que diu
que aquí jo llavors em vaig sentir ja una mica més tranquil·litzada i llavors diu, diu, crec que la millor manera d'apropar-te als teus semblants, sent que els teus semblants, començo de nou, perquè m'he saltat alguna cosa. Crec que la millor manera d'apropar-te als teus semblants, sense falsejar-ho, és parlar d'allò que vius tu mateix. No és pas vanitat, al contrari. El que resultaria terriblement egocèntric, segons el meu parer, seria creure que allò que un sent és tan diferent del que poden sentir els seus iguals i que els qui l'envolten no podran identificar-s'hi. És a dir, que ell, aquests poemes, parteix de la base de que allò que ell ha viscut o experimentat, possiblement, no possiblement, segur, perquè després d'haver-ho llegit puc comprovar que és així, segur que d'una manera o d'una altra també ho hem viscut. I ell potser va sentir la necessitat de reflectir-ho en poemes i de donar-nos-ho a conèixer. Més aviat, jo interpreto que és més aviat compartir. Compartir allò de dir, jo he viscut això o he viscut d'aquesta manera i te'n faig partícip per si tu pots entendre això que jo vull compartir amb tu. M'ha semblat que jo, a partir d'aquí, sí que m'he vist en cor de comentar el llibre, però no solament només per això, sinó senzillament perquè m'ha agradat. M'ha agradat. M'han agradat molts poemes. Hi ha alguns que no és que no m'hagin agradat, sinó que potser formen part de la seva interioritat, de l'interioritat d'en Dalmau, però molts altres els he pogut compartir però abastament i abastament. N'hi ha un, bueno, n'hi ha diversos, hi ha dos microrelats, molt microrelats, molt petitons, que gairebé serien aforismes, però no són gaire llargs tampoc, però a mi m'ha agradat. I m'han agradat i m'han agradat molts, per exemple, un que, sense dir-ho obertament, passa en un hospital, és molt curt, que és una espera terminal, que és allò que... que els qui envolten, els que estan al voltant, no volen nomenar la paraula. I aquí els ho deixo, perquè ell tampoc l'anomena i jo no crec que l'hagi de nomenar. Hi ha diversos, eh? Ara dir-los gairebé tots els que m'han agradat seria una mica llarg, perquè m'han agradat força molts i els he... I n'hi ha un que m'agradaria parlar obertament d'ell, perquè és un que és havent dinat, que està dedicat a l'Esther Llagostera. Jo imagino que és la mare de Joan Francesc Dalmau, perquè de segon cognom es diu Llagostera. Llavors, interpreto que és la mare d'ell i diu In Memoriam. I això m'ha portat al llibre, al primer llibre que jo vaig llegir d'ell, aquest de transficció, perquè una de les coses que a mi em va motivar a llegir aquest llibre és que a la contraportada deia que la mare de l'autor, deia que era el més llest, el més intel·ligent, el més... Bé, tot el que fan les mares. Les mares, doncs, troben els seus fills que són d'allò més. I això és el que em va fer gràcia. La manera que va tenir en Joan Francesc Dalmau de reflectir-ho en aquella contraportada, que em va fer gràcia, i jo vaig agafar aquell llibre justament per això. I després, quan vaig llegir el llibre, em va agradar molt. I ara, en trobar-me anys després, força anys després, a l'Esther Llagostera In Memoriam, ha sigut un retrobament amb algú que ni conec, ni la mare, evidentment no, i amb ell tampoc, però dius, ostres, com s'uneix un llibre primerenc amb un llibre ja madur i no direm tardoral, perquè Joan Francesc Dalmau no és un home tardoral, però sí un home ja madur. I bé, com l'escriptura, la lectura, els llibres ens porten d'un costat a l'altre i de vegades sense voler-ho. Jo
Jo els ho recomano, de debò que sí, ja saben que si no és un llibre que jo pugui recomanar, doncs no vingui al Porto, o honestament doncs ho dic que no val la pena, però aquest sí, perquè hi hauran poemes que tots hem viscut i és una manera de dir, bueno, bé, doncs algú ha sabut reflectir allò que en aquell moment jo sentia i ho ha sabut reflectir en paraules que estan molt bé. No solament paraules maques, que no es tracta de les paraules maques, sinó de saber-ho reflectir amb una composició que realment diu molt, no? Bé, no tinc res més a dir, doncs els encoratjo que el llegeixin. La malícia dels mots, Joan Francesc Dalmau, l'editorial és Fonoll. I ja veuen que no és un llibre gruixut, però sí que cada poema doncs requereix el seu temps. Vull dir, si van a preu fet, doncs a lo millor no el gaudiran i es tracta d'assegurir-ho perquè el llibre realment s'ho mereix. Res més, com sempre, doncs moltes gràcies per ser-hi, a reveure, adéu-siau, estiguin bons, siguin bonets i nosaltres ja saben que seguim llegint. Fins aviat.